Bé, Toni, estem en un lloc privilegiat del municipi, que és el Puig de Sant Martí. Des d'aquí se veuen els principals nuclis de població del municipi, tant el casc antic, tot el port del Cudi i també la zona turística. Avui ens veiem dotada de serveis, amb enllumenat, per tot, però quan vosaltres vareu entrar, com us vareu trobar? Malgrat que les places turístiques hi fossin, el Cudi era un municipi 100% agrícola, perquè hi havia les places turístiques, però no hi havia la dotació de serveis. Aquí hi ha el projecte d'Estucant, hi ha el projecte de Pere de Mas i Reus, hi ha l'il·luminat que feren de la primera línia cap a la carretera d'Artà, dins la zona de les Palmeres dotaren de clavegueram i dins la zona aquesta d'aquí tot ho varen dotar de serveis. I vosaltres, Joan Gaspar, bé, explica'm tu el que heu fet. Sí, la veritat és que tota aquesta legislatura ha tingut complicacions per poder fer inversions, perquè tots els ajuntaments estem intervinguts han duit a terme bastantes inversions. La més important, que la tenim aquí a prop, és la reforma i ampliació de la depuradora, que feia molt d'anys que se demanava, però també han reformat i millorat la tercera edat d'esport del Cudi, ara estem en la tercera edat del Cudi, la reforma del bulevard de Teodor Canet, el carrer Hostaleria, la rehabilitació de patrimoni, que també és un dels nostres eixos importants, l'empedrat de carrers i vies públiques, que evidentment també això és necessari per acabar amb el seu casc antic tot completament empedrat, asfaltat de camins, millorar aceres, millorar il·luminació, posar LEDs a tota aquesta carretera des que vosaltres vareu començar. La veritat és que dins del que podem anar fent moltíssima inversió i anar fent moltes obres per millorar el municipi.